La Universitat de Girona i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya han desenvolupat l'aplicació mòbil Alerta Velutina per fer un seguiment de la distribució i l'abundància de la vespa asiàtica, una espècie invasora que mostra una especial predilecció per les colònies d'abella de la mel i suposa una amenaça per al sector apícola. Aquesta aplicació està adreçada a professionals i aficionats de l'apicultura a Catalunya. És fàcil d'utilitzar. Després de registrar-te i indicar la ubicació de les teves colònies, pots començar els comptatges. L'aplicació inicia un compte enrere de 30 segons, durant els quals has de comptar les vespes que passen davant la caixa. És important fer els comptatges per cada caixa de manera individualitzada i cobrir almenys 5 colònies per abellar. La informació recopilada sobre l'abundància de la vespa asiàtica al llarg del temps es pot veure tant a l'aplicació Alerta Velutina app com al lloc web alertavelutina.net. La informació específica de cada abellar només és accessible per la persona que la recull, però hi ha una part pública on es mostra la distribució de les vespes a nivell municipal en temps real, gràcies als registres de tots els usuaris. Aquest seguiment ens proporciona dades molt valuoses sobre l'evolució de la vespa asiàtica arreu del territori i ens permet comparar l'abundància entre abellars. Ens demostra que l'abundància de vespes varia significativament entre zones relativament properes i permet concentrar els esforços de control en aquelles zones més afectades. La continuïtat d'aquest seguiment ens permetrà observar i analitzar les diferències entre anys, proporcionant una comprensió més profunda dels factors que expliquen l'impacte d'aquesta espècie invasora en el sector apícola. Comptem amb la vostra participació.